i el Consell Comarcal del Baix Ebre ha celebrat el Consell d'Alcaldies, en el que s'ha portat a aprovació uns interessos de demora degut a un retras en el pagament de les factures d'alguns ajuntaments al Copate. Des del Consell s'ha acordat que siguin els ajuntaments afectats els que se'n facin càrrec d'aquests pagaments. També s'ha posat sobre la taula un canvi de gestió del servei d'ajuda a domicili que es presta des del Consell Comarcal i s'ha acordat continuar estudiant-ho per a implementar-ho l'any vinent. Finalment, s'ha fet la regulació del transport escolar postobligatori. Han portat a aprovació uns interessos de demora degut a un retras en el pagament de factures dels ajuntaments al Copate. Al final hem acordat en Consell d'Alcaldes que aquests interessos de demora se'n faiguin càrrec cada ajuntament, que són els que han causat aquests interessos de demora per l'endarreriment del pagament de les factures. I també hem arribat a un acord en el servei d'ajuda a domicili, que és un servei que prestem des d'aquí del Consell Comarcal. Tenim 27 treballadors que presten aquest servei, ja estava damunt la taula, un canvi de gestió d'aquest servei, però hem acordat continuar-lo prestant un any més des d'aquí de la casa, tal com veníem fent en els últims anys.